Hola, em dic Marina Cosí, soc una actriu catalana de 27 anys i actualment visc i treballo com a actriu entre el Regne Unit i Catalunya. El 2017 em vaig graduar del Col·legi del Teatre de Barcelona, on vaig estudiar interpretació, i el 2018 vaig emigrar cap al Regne Unit per estudiar teatre i literatura a la Universitat d'Essex. Em vaig graduar el 2022 i després de la graduació vaig establir la meva pròpia companyia de teatre, que es diu Madhu, amb qui creo obres multidisciplinars, multilingües, explorant temes relacionats amb els drets humans, però sempre des d'una òptica feminista. I des del 2022 que estic fent tours per teatres of West End d'aquí del Regne Unit, per Londres, i m'estic presentant a aquest càsting perquè ja fa uns anys que no treballo en escenaris catalans i tinc moltíssimes ganes de tornar cap a casa i dur totes aquestes pràctiques que he estat aprenent aquí al Regne Unit i desenvolupant amb la meva pròpia companyia.